siempre desde pequeña quise ser independiente económicamente, entonces no me paré, empecé a trabajar a los 16 años, empecé a trabajar porque yo quería, y entonces estudiaba también, obviamente, empecé la universidad, que también trabajaba y estudiaba, y pues bueno, la vida canvia. I en els 17 anys vaig començar, vaig ser dependenta, però el que dius tu, jo també estava molt costat i volia que ningú me comandés. Això sempre ho he tingut clar. Volia ser. I bueno, vaig arribar a ser empresària jo i he estat 48 anys fent feina en el carrer Toni Blanes i he estat una dona molt emprendedora, molt, i luchadora, i encara en faria, però vaja, ja basta. I això ha estat la meva vida de treballadora. A mí mi madre me ha enseñado un valor, que es que lo que tú luchas lo consigues. Lo que decías de los objetivos, ¿no? Es decir, lo que tú te marcas, si luchas, si te sacrificas, si eres constante, si tienes perseverancia, lo consigues, ¿no? Exacto. Y bueno, mi madre siempre ha sido una mujer también muy luchadora. Yo me acuerdo, ella conocía a mi padre con la carrera a medias. Y entonces ella luego ya de más mayor, o sea, yo ya tenía, 15 años o así, pues ella acabó la carrera y es una cosa que yo siempre admiré mucho de ella. O sea, desde casa, desde primera línea me ha enseñado que lo que luchas, lo consigues. Y es lo que me ha permitido estar donde estoy ahora. Pues por este valor, ¿no? Y esa inspiración, pues que se me ha dado desde casa. Sí, totalment. En aquest cas va ser els meus pares, no? És a dir, va haver un moment on vaig haver de decidir si volia formar part o no de l'empresa familiar, no? I sí que supos que també veure-los ells, pues, sí, sempre duent el negoci, sempre... Sí, no sé, és algo que sents que tu també pues, és capaç de fer-ho. Jo penso que ha sigut totes les dones de la meva família, no? La meva àvia, per part del meu pare, doncs és una dona que venia del camp, va estar cuidant a la seva família, però també estava fent feina del camp. I quan acabava la família seguia amb la feina al camp. La meva àvia, que estava a ciutat, per part de la meva mare, treballava a la indústria i treballava a les nits i feia teixits. I la meva mare doncs, ha sigut una dona que superemprenedora i que segurament hagués fet moltes més coses i hagués tingut molt més negocis, però el meu pare sempre ha sigut molt prudent, bueno, no ens arrisquem tant, no? I sí, les dones de la meva família d'enrere m'han inspirat aquesta lluita i aquesta manera de fer, però també n'hi ha una altra part que m'han inspirat i han estat els meus fills. Que hi ha altres maneres també, més de la tranquil·litat i no de haver de demostrar sempre tant de que aquesta lluita i ells m'han ensenyat això, a què altres maneres. Quan vaig començar en la clínica, i això, tu tota sola? Claro. Claro, ja. Però després, clar, m'ho demanes perquè li haguessis demanat a qualsevol o m'ho demanes perquè són dones. Si fos home, m'ho demanaries? Bueno, potser sí, potser no, no? Però haver de contestar amb aquesta seguretat en tu mateixa i dir, jolín, tu no saps el jaleo que duc? Sí, jo tota sola i és moltíssima de feina, però és que a més la feina que s'afegeixes haver de lidiar amb aquestes persones que estan en el teu voltant. I ara m'ha sorgit aquesta pregunta de tu tota sola perquè m'ho han demanat moltes vegades. Contestar certes preguntes, jo a vegades ha estat la dificultat que m'he trobat sota la meva experiència. No sé si vosaltres també vosaltres. No me siento, no, yo. Y si lo he tenido, pero no me acuerdo, es decir, no, cada cosa, como he dicho antes, cada cosa que he querido hacer, lo he soñado quizás y al final
hijos, una hija en este caso, la familia, poder ser independiente con el trabajo. Pero yo creo que es como dice Mari, también por el carácter de cada uno. Yo siempre he sido muy independiente. Sí, y, yo creo que y todas casada podemos. Con un Exacto. que mira los años que llevo y la edad nuestra no es la edad de ahora. Mai he tingut Sí, sí, un freno o un freno. obstáculo. No, Sí. no. O serà pel meu caràcter? Yo creo que tampoco he tenido. No he tenido. És a dir, jo a vegades he contestat per telèfon i només pel simple fet que tenc una veu de dona m'han dit, me pot passar en seu jefe? Ah, que bona aquesta. Sí, és a dir, penso que són coses més així, és a dir, jo ho he dit d'aquesta manera, no? Quan dius preguntes és més coses que donen per fet de tu, no? Exacte. Que dius, bueno, no que tu després no siguis capaç de fer-ho, clarament sí, no? Però és com perquè poses en dubte coses, no? És a dir, coses en dubte suposes només perquè soc una dona, perquè el meu germà, que tenim la mateixa edat, me'l diu un any, I no li fan, és a dir, si ell contesta no li diuen passa'm en la jefa, on hi ha la jefa per aquí. I jo si n'hagués de dir un, seria la invisibilitat. Sí, A vegades som invisibles. Jo me'n recordo una vegada, nosaltres solem anar a fires per veure novetats i coses d'aquestes. I el meu home va demanar informació d'un aspirador o de... no me'n recordo ben bé què era. I el va atendre. Quan va haver d'explicar com funcionava, el tio me va mirar jo. M'ha fet una ràbia. Vull dir, si jo li hagués demanat la informació, s'havia de dirigir jo, però li donava la informació al meu home i quan va ser l'hora de... Te mirava a ti. És que va ser l'aspiradora, tan... la mujer. Sí. I el que diu l'Antònia, jo he passat de ser la dona d'en Pep a ser la mare d'en Emilio. Sí, i és vera. I això també, antes m'enfadava molt. Quan me deien, sí, però este home, este fill... som 5 a l'empresa. Som 3 dones, 2 homes i una gerent. Quan la gerent ha d'anar o va a negociar, encara hi ha homes que demanen per xerrar amb l'home. Todavía. La dona la trob més... Hi ha una dona a la tram, no sé com us tengo que Però perquè explicar. mos han ensenyat Així. a ser No, es que yo si volviera a nacer quiero ser mujer, yo no quiero ser hombre. Ya. Claro. Por esto digo, yo és que m'és difícil explicar una cosa per no fer... Però nosaltres deim que estem malament, perquè els homes nos sentim molt baixes i som molt més alt. Pues no, ni nosaltres. No. Jo no. Jo trob que sí, jo l'únic que trob és si tu fas una feina has de cobrar igual que un home, i això encara no està. Lo de més ha de ser feina de la dona també. Hi ha camins que estan marcats i que se suposa que són els que tu has de seguir. Crec que en el final, a la vida no hi ha res escrit, crec que en el final cadascú ha de fer el seu camí i no seguir les passes que ja estan estipulades. Totes aquestes paraules tan guapes, no sé, crec que amb empatia, uns en els altres, ara fixem-nos en el sexe, de que uneix, en la gènere, tot món aniria millor. Això és la meva conclusió. Un poc d'empatia en el món. Molt bé. Exacto. Molt guapo. Esta generación tiene muchísima más empatía de nosotros. Esta palabra me la ha enseñado ella. Después allí vi que era como la meta, ¿no? Que teníamos que siempre alcanzar una meta. Claro, con sus
diferentes dificultades. Yo le he puesto un poquito más de color a la montaña, porque el verde también, y el sol, he dibujado el sol grande, lleno de energía, lleno de color amarillo y naranja. Y después aquí con estas palabras, también como decía María, es verdad, yo he agregado amor porque de todas creo que es una de las más importantes. Y he agregado seguridad personal, ¿no? Que es lo que deberíamos que tener también seguridad personal, no estar siempre cuestionadas al final, que es lo que también tenemos que cambiar. El mar para mí es la libertad. Y a raíz de ahí he seguido aquí y digo lo que ella. Es que no puedo decir nada más. La igualdad, que es lo que yo quiero y lo que digo cada día. El amor, la alegría. Esto aquí para mí le faltaban los ojitos y le he puesto los ojos. El mensaje que hay detrás y que lo hemos ido construyendo esta historia entre todas es que al final pues de esto se trata, ¿no? Un poquito también el por qué estamos hoy aquí reunidas, pues por una causa común. Y digo, jolines, luego como hemos ido completando todo el resto de dibujos, es que todo realmente tiene una coherencia, aunque todas hayamos metido mano a todos los dibujos. Però jo quan he començat a pintar sí que m'ha vengut llibertat, llum, al final que som alegria. I sí, així com hem anat pintant, sí, m'ha vengut és com veies el dibuix i com ja sabies que volies afegir o que ha estat molt enriquidor. En el següent dibuix, quan he vist les dues persones aferrades, m'ha vengut la paraula sonoritat, no? Que al final, és a dir, quan les dones ens apoyam unes en les altres i estem juntes, compartim lo fortes i la unió que creem, que és molt xula. Que plegades Hombre, sí. són més fortes. En el final ha sortit un mural preciós de tot el que hem aportat totes. Alegria! Igualtat d'oportunitats. Llibertat, empatia. Molt d'amor. L'unió fa la força! Soc n'Antònia, sòcia del Fons de la Plaça. Creure que una cosa és possible és la primera passa per aconseguir-ho. Per tant, vos convido a creure en la igualtat. Som la Melanie Perpinyà, som directora de Clínicament i el meu desig de cara a un futur és que ja no haguem de xerrar del tema de la dona perquè voldrà dir que haurem arribat a la igualtat de veritat. Hola, mira, soc na Mari, que he tingut una tenda i he estat 48 anys al pie del canyón. M'he sentida molt forta i molt lluitadora, i el que li dic a la gent i a les dones joves que comencen ara, pues que lluitin i que la fuerza hace el poder i que podeu. Soc na Maria, una de les propietàries del Fons de la Plaça, i el meu desig per les dones és la visibilitat. Això és el meu desig. Una forta abraçada a totes. Hola, soy Silvina, soy dueña, trabajadora de restaurantes sorrentinos, y mi mensaje para todas las mujeres es que todo se puede, que nadie nos tiene que parar y que todas juntas hacemos la fuerza. La unión es la fuerza. Así que mujeres, a por todas. Hola, soc la Marissa i soc creadora d'espais de comunicació. He vingut aquí perquè vull ser inspiració per a aquelles dones, petites, mitjanes i grans, perquè se n'adonguin que està molt bé com són, perquè ens hem d'estimar com a dones, amb les diferències, amb tot allò que som, perquè així som poderoses, així som fonts d'inspiració de les altres.